Celebració de la tercera romeria organitzada pel Coro Rociero Santa Eulàlia d'Esparreguera aquest dissabte, dia 4 de maig del 2019. L'escenari i el gimnàs de l'Escola Roques Blaves d'Esparreguera acolliria el dinar de germanor d'aquesta romeria i també les actuacions dels quatre coros rocieros participants. Recordem, el Coro Rociero Santa Eulàlia d'aquí Esparreguera, que són els organitzadors, el Coro Romero Virgen de la Cabeza de Capellades, el Coro Rociero Viña y Romero de Pax del Penedès i el Coro Rociero Virgen del Rocío de Sant Vicenç del Castellet. Veieu tot seguit l'actuació que ens va oferir en aquesta diada el Coro Rociero Virgen del Rocío de Sant Vicenç de Castellet. Thank you.
part de l'estranger. Sí, jo diria de la galàxia, eh? Bueno, un pasito pa'lante, María, un pasito... Thank you.
Sant Vicent de Castellet.